Benvinguts al programa Dia a Dia al Cala de Xiver al Cosebre. Aquesta mateixa setmana ha començat el canvi de circulació al Cosebre degut a la imminent peatonalització de part del casc urbà. Els operaris del Pla d'Empleo Local i de la Brigada d'Obres i Serveis de l'Ajuntament han tingut una setmana molt intensa, amb el pintat i la instal·lació de la nova senyalització vertical i horitzontal. També la policia local ha preparat un dispositiu d'informació per a que els canvis es feien amb total normalitat. En aquest sentit, si algun veí o visitant necessita informació o el plànol de la nova circulació, tan sols se té que apropar a les oficines municipals o contactar amb la policia local. El govern municipal que encapçala l'alcalde Francisco Juan Mars s'ha mostrat molt il·lusionat amb la nova mesura que pretén evitar els embossos i problemes que presentaven alguns carrers. A més, el Cosebre s'adapta als nous temps on el peató té un major protagonisme, més quan s'ha convertit en pocs anys en un lloc turístic de gran rellevància.
Tigrão. L'Ajuntament d'Alcalá de Xiver-Alcossebre està realitzant obres d'adequació de la vorera situada enfront del Centre de Salut d'Alcossebre. Aquests treballs de remodelació estan sent realitzats pels treballadors contractats mitjançant el Pla d'Ocupació. Aprofitant la realització d'aquestes obres, s'està duent a terme la substitució de les canonades corresponents a la xarxa de subministrament d'aigua potable. L'alcalde Francisco Juan Mars i el regidor d'Urbanisme José Colom van realitzar una visita a les obres per comprovar l'abans de les mateixes, destacant que aquestes milloraran la imatge de l'entorn del centre de salut, a més de resoldre els problemes que provoca l'estancament d'aigües durant episodis de pluja. A més, les obres també milloraran l'accés a un altre espai públic com és la biblioteca. L'alcalde Francisco Juan Mars manifestava lo següent al respecte.
Efectivament, estem davant del centre metge d'Alcocebre i de la biblioteca municipal. Entonces, el que estem fent, així hi havia un problema, els dies de pluja, s'acumulava l'aigua, el que dificultava l'accés de les persones que anaven al centre metge, igual que a la biblioteca. Entonces, el que s'està fent és s'alça, se va remodelar completament la acera, aprofitem per a millorar també la red d'aigua potable i se li va donar un nou disseny a lo que és la acera i a més se va a millorar l'accessibilitat a la biblioteca municipal. Pues sempre he dit que aquest equip de govern en la seva gestió tenia una prioritat que eren les persones, eren els nostres veïns, i una aposta, un camí, una línia molt important va ser per a aquelles persones que en aquest moment tenien dificultats, estaven en atur. Per tant, a lo llarg va començar en el 2012 i tot el que estarà destinat des del 2012, incluït este 2015, tot el relacionat en el pla d'empleo sobrepassarà el 1 milió d'euros. Primera gala del deporte local de Alcalá de Chiver Alcocebre, sábado 31 de enero a partir de las 19:30 horas en el nuevo Spaidosi de Alcalá de Chiver. Un reconocimiento al esfuerzo, el trabajo y la constancia de nuestros deportistas. Primera gala del deporte local de Alcalá de Chiver Alcocebre, sábado 31 de enero a partir de las 19:30 horas en el nuevo Spaidosi de Alcalá de Chiver. Les obres d'urbanització del camí de Sant Miquel d'Alcalá de Chiver van amb molt bon ritme. La cera comença a tenir forma una vegada fetes les canalitzacions d'aigua i de més serveis. Es tracta d'una obra que donarà una major seguretat als veïns per accedir a l'espai d'oci i al poliesportiu.
Cal dir que l'Espai d'Oci tindrà aquest dissabte la seva posada de llarg amb la primera gala de l'esport. L'alcalde Francisco Juan Mars mostrava la seva satisfacció per l'obra que s'ha fet en un temps rècord i que estalviarà molts diners a l'Ajuntament, ja que no caldrà ficar carpes. Un espai multifuncional que té moltes possibilitats, com molt bé explicava l'alcalde Francisco Juan Mars. La primera gala de l'esport local serà, diguéssim, la posta de llarg. Així quant de temps fa ja i els records de quan veníem i estaven només les primeres màquines. Al final tenim ja un local, l'Espai d'Oci, que és un edifici de 1.000 metres de planta, molt demandat i la veritat és que estem molt satisfets de com ha quedat i també molt il·lusionats perquè l'ús que se li va donar a aquest local era una demanda dels veïns de feia molt de temps. Ja el tenim i ara és per a disfrutar-lo. És un estalvi de carpes i el que te deia està fet per a que l'utilitzen, els diferents col·lectius. Ja s'han fet diverses coses, diversos col·lectius l'han utilitzat. En desembre es va fer el Nadal Park i, com te deia, és per a que, ojalà, tots els mesos hi hagueren diversos events, diverses actuacions, diverses coses. És a dir, que tots els col·lectius locals el puguen utilitzar, l'utilitzen per a que sigui convenient, que per això s'ha fet, per a que el puguem disfrutar tots els veïns. Aquí, com te deia, és de 1.000 metres quadrats, tota la planta, és d'aquest saló. Fora hi ha un espai més reduït per a altre tipus d'actes, però són moltes les persones que poden entrar, com podeu veure. En un principi se comentava si seria menut o no. Ja els arquitectes, quan el van redactar, ens van dir que l'espai era suficient per acumular moltíssimes persones. No sé dir una quantitat, però aquí 700 persones caben perfectament. Per dir un número el primer que se m'ha ocorrit, però són moltes les persones que caben dins d'aquest local. S'ajusta totalment a lo que és la normativa en tot tipus d'accessibilitat, de seguretat i com te deia també, per a fer-se, este dissabte és la gala de l'esport i fer-se qualsevol tipus d'acte musical que permetisca el local i la sonoritat, que estem molt contents perquè aspiràvem i buscàvem aconseguir una sonoritat perfecta, si me permetiu l'expressió, i tots els que molt han vist, professionals, estan molt contents i tots han dit el mateix, que la sonoritat és molt bona. Primera gala del deporte local de Alcalá de Chiver al Cosebre, sábado 31 de enero a partir de las 19:30 horas en el nuevo Espai d'Oci de Alcalá de Chiver. Un reconocimiento al esfuerzo, el trabajo y la constancia de nuestros deportistas. Primera gala del deporte local de Alcalá de Chiver al Cosebre, sábado 31 de enero a partir de las 19:30 horas en el nuevo Espai d'Oci de Alcalá de Chiver. També s'ha fet lliurament dels premis de les diferents campanyes de promoció que ha engegat el consistori per a promocionar el comerç de la població. Primer, una fulla amb les explicacions. Les explicacions són molt faciletes. Només vos diu com gastar-ho, vos diu que els comerços no vos tornaran en efectiu si vos gasteu 2 tíquets, que són 20 euros, 5 tíquets, que valen 50 euros, de 10 euros. Si vos gasteu 2 tíquets, que són 20 euros, si vos gasteu 18 i falten 2 euros, no vos tornaran. Intenteu gastar-ho sempre superant la quantitat o superant la quantitat i ficar un parell d'euros de la vostra butxaca. Vos tocarà això, teniu la llista de tots els comerços, tant d'Alcalá com del Cosebre. Comencem amb els 16 premis de 50 euros i comencem per Maria Pilar Pucala. Ai, així estic. Santi Bosch. Yo la agarro. ¿La agarras tú, Irene? Sí. ¿La agarras, no? Vale, gracias. Vale. Rosa María Martorell. Ahí dins en cada tiquet us diu hasta el dia que el podeu gastar. Teniu 2 setmanes, el 31 de gener. El 31 de gener ja no us podríem gastar. Porque queda de Teníem un tiquet que estava firmat com a 97 sense freno. Que és una colla 97 sense freno. Ha vingut algú d'ells? Després, Josefina Maura. Sí. Gràcies. Després tenim un altre tiquet que era Juan, que el seu mòbil acaba en 217. Antonio Pauner. Així està. Joaquina Roda. Joaquina Roda.
Amanda Martorell. Un altre per a Vera. José Vicente Brit. Enhorabona. Juan Manuel Calduc. Juan Miguel. És que era M. Miguel Ángel, el seu telèfon acaba en 785. Miguel Ángel. També. I Isabel Puig. Estos són els premis de 100 euros. Ara anem a repartir els premis de 50 euros que vam donar a la ruta de la tapa, que és el que vos dic. Vam ajuntar les dos per no anar de colpa als comerços, ¿vale? Entonces, tornem ara 20 premis de 50 euros. Entonces, comencem. Sí, dígame. Nada, oye, por favor, llama si quieres más tarde o mañana. José Manuel Ruiz Bosch. Si no está él, estará chido. Es que está de vacaciones y viene mañana. Pili García. Y Dolores Miralles. Mamare. I després tenim a Enrique Mechó, que ha vengut, Quique, per el concurs de fotografia de Festes d'Agost i també ha guanyat ell. No puc vindre, Quique? Els xiquets i xiquetes del Col·legi Lo Campana d'Alcalá de Xivert han portat a cap el taller Recicla con los 5 sentidos, organitzat per l'Ajuntament d'Alcalá de Xivert Alcocebre en col·laboració amb Acciona Tecma. A lo llarg de los 2 dies de taller que els monitors especialitzats en la matèria han impartit, tots els alumnes del centre educatiu han portat a cap diferents activitats de conscienciació sobre la importància de reciclar. Todo el cole se dedica a hacer cosas de este tipo, carteras, adornos, puzzles, juguetes de todo tipo, y luego un día concreto se expone todo, se invita a la gente del barrio o del pueblo para que venga a verlo y si quieren que lo compren. Pues, ay, esta cartera o este puzzle me gusta, pues 50 céntimos o 1 euro. Y con todo ese dinero que se recopila en la feria, pues con eso hacemos una acción solidaria. Damos ese dinero pues para alguien que necesita esa ayuda, o para una ONG, o para la fiesta de fin de curso, en fin, lo que sea. Entonces, hay muchas ideas chulas que podemos hacer con el reciclaje en el cole. Pero lo más importante es, desde luego, utilizar los contenedores que tenemos en la calle. Que ya sabéis que son, ¿cuáles? El contenedor azul, amarillo, el verde y el de la basura. When